Bueno, diríem que benvinguts al 1400. Estem a l'època feudal, a l'edat mitjana, i ara estem utilitzant els productes que menjava el poble. Fruites, hortalisses, verdures, que és el que tenien i cultivaven ells. I d'aquí el que en farem ara serà una samfaina. Posem l'oli, l'all de bell tall, el safrà. Bàsicament el que ens donarà serà color i aroma. Tindríem ceba, tindríem naps, tindríem xirivies, pastanaga, albergínia, bledes i carbassons. Curiosament, que potser això és el que més us sorprendrà, són les bledes. La bleda, en particular, per ells també era un aliment que l'associaven a la salut. Hem tret la cuixa de cabirol, on hem agafat romaní, farigola, llorer, all de bell tall, safrà, vi negre, i l'hem tingut marinant durant unes 48 hores aproximadament. Tot això és el paisatge a la cassola. Una miqueta de vi negre. És important anar donant-li el tomb, i durant aquesta hora, periòdicament, li he posat la mel, brou per hidratar-lo i vinagre. Ho faria més o menys unes 6-7 vegades durant l'hora, per tant seria cada 10 minutets. I ara hi posaríem un brou, que ja seria la part final de la cocció.